Dues periodistes fent-se una fotografia davant de la famosa passarel·la d'Operación Triunfo. És un símptoma del nivell mític que van tenir les primeres edicions d'aquest reality show i que ara Televisió Espanyola vol recuperar 6 anys després de l'últim OT a Telecinco. Tanto el programa especial, los programas especiales de Hotel Reencuentro como ese concierto, yo creo que nos ponían en la pista de que llegaba el momento de volver con esta aventura. El nou OT 2017 es realitzarà íntegrament a Terrassa, al Parc Audiovisual de Catalunya. Ocuparà durant 3 mesos un dels platós de 1.300 metres quadrats i equipat amb l'última tecnologia. Al costat, en un edifici que fins ara estava totalment buit, s'hi ha construït l'acadèmia. Precisament que l'acadèmia i el plató estiguessin un al costat de l'altre ha estat el motiu perquè la productora, Jazz Music, optés per instal·lar-se al Parc Audiovisual. Buscamos muchos sitios y porque no es fácil, necesitas un plató grande, necesitas un espacio donde montar una academia. Encontramos este edificio que estaba totalmente vacío y nos iba muy bien porque era un papel en blanco donde nosotros podíamos empezar a diseñar la academia y teníamos un plató cerca. Esta era la situación ideal, no la hemos encontrado en otro sitio. El format de la nova edició d'Operación Triunfo no canvia en essència, que això sí, potenciarà l'ús de les xarxes socials i adaptarà el repertori als temps actuals. Un ampli elenc de professors els ensenyaran a cantar, ballar i també altres coses com fer ioga. Les gales les conduirà Roberto Leal, presentador d'Espanya Directo. Dilluns 23 començarà OT 2017. Si la nova aventura triomfa, Jazz Music té la intenció de seguir 2 o 3 edicions més a Terrassa.